Romesco de peus de porc. El primer que hem de fer és posar els peus de porc a una olla amb aigua, sense sal ni sense res, i el foc ben fort. Fins que arranca el bull. Veureu que ha tret tot d'escuma i totes les impureses. Doncs bé, ara apaguem el foc. Doncs ara hem tret tota l'aigua i toca netejar-los ben netejats. Que traiem tota la impuresa que pugui quedar. I ara tornem a posar el foc i hem posat les herbes aromàtiques que necessitem per cada recepta, hem posat la sal i taparem i deixarem a foc ben alt fins que bulli. Quan arrenca el bull és moment de baixar el foc. I ara deixem bullir així a foc baix i destapat, important destapat, perquè d'aquesta manera l'aigua circula per la diferència de temperatura que tenim a baix i tenim a dalt. I ho deixem 2 hores. Doncs ja ha bullit 2 hores, hem apagat el foc i ara el deixarem reposar amb la tapa tapada durant 2 hores més. D'aquesta manera s'acabarà de fer en el punt tou i que no es desfaci. L'hem tingut les 2 hores en remull i ja el podem treure. I veureu que realment està al punt de tendre sense que se'ns trenqui. I això s'aconsegueix amb 2 hores bullint, 2 hores en remull. Els peus i hem reservat una mica de suc de bullir-los, ja que el farem servir després per al plat. I ara, quan encara els tenim així en calent, és el moment de treure'ls els ossos més grossos, ja que així ens serà molt més fàcil després a l'hora de menjar. Ja els tenim desusats, doncs ara els reservem. Si els volguéssiu congelar, ara seria el moment d'embolicar-los un per un i congelar-los. A l'olla amb l'oli ben calent, fregim els pebrots de romesco. Els romescos fan pebrots de romesco, no amb nyores. La nyora és la rodona, el pebrot de romesco és el que és més llarg. Bé, un cop fregits els traurem i els reservarem. Fregim també a la mateixa olla uns grans d'all. Bé, quan tenim els alls daurats, també els reservem. Opcional, fregim també uns bitxos, si us agrada el picant. Jo és que uns peus de porc, si no piquen, no són peus de porc. I igualment, un cop daurats, els reservem. I fregim també mitja llesca de pa. I igualment, quan la tenim fregida, la retirem i reservem. I ara farem una picada amb ametlles i avellanes primer. Poden ser fregides o torrades, en aquest cas ho he fet amb torrades. Bé, un cop tenim les ametlles i les avellanes picades, hi afegim la resta d'ingredients. El pa, els pebrots de romesco, els alls i el bitxo. I ara ho piquem tot. Aquesta picada la posarem en una cassola amb oli. Li donem un parell de voltes. Bé, i ara li afegim un gotet de vi de cuinar o vi dolç. També li podeu posar moscatell. Aquest és un vi de cuinar. I ara deixem 5 minuts perquè redueixi l'alcohol. Bé, i un cop ha reduït l'alcohol, hi afegim els peus de porc. I tot seguit els cobrim amb suc de bullir als peus. I deixarem reduir la salsa una mitja hora aproximadament. I ja tenim el romesco de peus de porc. Bon profit! I si vols més vídeos com aquest, subscriu-te, dona-li m'agrada i deixa'm a comentari què t'agradaria que cuinés.